Teu balcó duem les galtes ben vermelles de tant fregar amb aigua i sabó. Avui tot vessa d'alegria, el vent contra el cel del dia, les actives xifres sense solia, ens veiem de seguida notícies que seran demà. Bom, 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 ara arriben els gegants. Bom, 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 bom. L'entrada principal. La sua aquesta tarda. Però tu, jo? Tu primer? Sí, però mira. No teniu aire condicionat? A Igualada ni un quart d'hora ni dues hores. Això va, Raquel. Començarem per un pas doble molt conegut, segurament que millor més algú que el coneixerà, un pas doble molt catalanet, que porta per títol A la festa. No m'entens? Ya aprendí a resolver el cambio.
Mariana. Santa Eulàlia no, i no, que va plegar. Tom Cruise! Ah, però poseu-vos de costat. Ara s'haurien d'esperar allà a un sac, l'important ja tenim el dinar per demà. Sencers un llum. Vermella, sí que sí. Sí que sí. Mirado no. Sí, sí.
Ens trobem en els aiguamolls de l'Empordà. Si tens pebrots, sí.
Adéu.